Les dues primeres tirades de curs s'enllacen. Comptarem la primera tirada i la multiplicarem per 2. Es diu doblar. El seu resultat serà el total de les dues tirades juntes. D'aquest total, es restarem 6 punts i ens donarà el resultat definitiu per prendre la decisió de resoldre les dues tirades juntes. En veurem un exemple. Aquestes dues primeres tirades de curs, començarem amb l'esquerra. Hem dit que suposàvem tiraven 7. Passarem del 7, doblarem el 14, però resoldrem a 14 menys 6, 8. El 8 farem dos tresos. Així, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Les dues primeres de llargs també s'enllacen. Per resoldre, del resultat del doblament se'n resten 10. Els llargs presenten dues alternatives. Quan passem els 10 punts abans d'acabar, fem el canvi en direcció a la dreta. D'immediat es fan 2 dosos i 2 tresos. Suposem que tira a 15. 15 i 15, 30. Esperarem a veure què fem el 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, dos dosos, 21, 22, 23, dos tresos. Si els 10 punts abans del canvi el fem en direcció a l'esquerra, es fa l'altra passada i 2 tresos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, direcció esquerra. Fem l'altra passada, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Tant els curts com els llargs s'han començat amb l'esquerra i acabat a la dreta. La tercera i quarta tirada de curs són els més fàcils. Comencem la primera amb l'esquerra i els 3 punts abans del total fem lògicament un 3. Doncs la tercera i quarta tirada de curs comencem amb l'esquerra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ens falten 4 tirades de llargs. Les dues primeres, que són les abans del contrapunt, les comencem amb l'esquerra i l'acabarem amb la dreta. Les dues tirades després del contrapunt es comencen amb la dreta i s'acaben amb la dreta. Tot seguit es presenten 4 solucions per acabar bé, segons el peu que es punteja 10 abans del final de la tirada. Si és el primer de la dreta, és justa. Si és el primer de l'esquerra, acabar la passada, 2 dosos i un 3. Si és el tercer de la dreta, 3 dosos i un 3. Si és el tercer de l'esquerra, fer l'altra passada, un 2 i un 3. La tercera tirada de llargs hem dit que tirava a 17. Comencem amb l'esquerra i la tindrem d'acabar a la dreta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, tercer de la dreta. D'immediat 3 dosos i un 3. 7,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Aquesta la fem tirar a 9. Comencem també amb l'esquerra. Resoldrem a 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Primer de l'esquerra. Acabarem la passada, 2 dosos i un 3. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ara ens referim a les dues últimes tirades després del contrapunt. També farem 17 i 19, però hem dit que després del contrapunt teníem de començar amb la dreta. Resoldrem també a 7, però la solució serà diferent de l'altra vegada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tercer de l'esquerra. Farem tota l'altra passada. 1, 2 i un 3. Repeteixo, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. L'última tirada hem dit que la farem a 19. Comencem amb la dreta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hem fet primer de la dreta. És justa. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.